és la nova imatge que presenta l'Avinguda Paral·lel, un 56% més d'espai per a vianants gràcies a la transformació de les cruïlles en placetes. També s'han modernitzat les voreres i s'ha instal·lat enllumenat intel·ligent. Són només algunes de les actuacions que ja han finalitzat, però no les úniques. Ens agrada molt aquesta reforma, ens agrada molt el col·lector que s'ha fet perquè evita moltes inundacions a moltes botigues que patíem els dies de pluja forta, patíem inundacions, i amb aquesta primera cosa que no es veu ha sigut un gran pas per ajudar el comerç a que no pateixi les incomoditats de les pluges. També s'ha traslladat el carril bici al centre de l'avinguda, amb la voluntat de guanyar seguretat viària i millorar la convivència entre vianants i ciclistes. Si hem passat una situació molt dolenta, econòmicament molt dolenta, i en el moment pues, que la situació és complexa, pues, es millora l'espai, pues, això ha d'anar millor. D'altra banda, una cinquantena de persones han mostrat el seu desacord amb la distribució de l'avinguda. Des del consistori s'ha recordat que qui decidirà l'ús que se'n farà dels nous espais seran els integrants de l'espai compartit del Paral·lel, que agrupa les principals entitats i col·lectius de la zona.